Bon dia. Estem en el barri de Haight-Ashbury, en San Francisco, i és el barri on va viure Jimi Hendrix o Janis Joplin, el barri hippie, un barri espectacular, per què no? Així n'hi ha de tot, tendetes de segona mà a saco, de discos, de roba, d'artesania, d'antiguetats. Hi ha moltíssimes coses i estic entrant a quasi totes les tendes a pegar un vistazo, a veure què és el que n'hi ha per dins. I molt bé. I ara he creuat el pont, he creuat la bahia de San Francisco, he anat pel pontet i estic en Oakland. He vingut a Oakland per a fer una visita un poc especial. Aleshores estic així fent temps fins que vinguen a replegar-me i en el moment en el que vinguen a replegar-me ja vos conte de què se trata. Pues bueno, així estem en Berkeley ara mateix i anem a volar un dron. Així està Khalil right now. Per cert, like a bit of spam. Just follow him on TikTok. En Instagram. En Instagram too. Tot aquestes reds jo vos poso perquè és super, vamos, té un counter amb molts seguidors en TikTok i en Instagram i els vídeos que fa i les fotos que fa són molt xules. I així anem a intentar volar el dron. Mira. Oh my god. Isn't that crazy? Estem en el dron, en mitad dels núvols, traient uns planos espectaculars. És una cosa que pa' què. Està per allí.